El semàfor del Barça femení Sporting de Huelva. El Barça femení ha guanyat per 4-0 l'Sporting de Huelva en un partit en què hi ha hagut diverses rotacions. En verd, les rotacions han funcionat. Al final, com diem, avui el Barça s'enfrontava a l'últim classificat de la categoria i Giraldez ha aprofitat el partit per fer rotacions perquè, de fet, l'equip venia de l'empat en Champions contra el Benfica i calia que hi hagués minuts per jugadors que han estat aquesta temporada menys habituals. Avui, per exemple, d'inici hem vist Marta de lateral dret, hem vist també a la banda esquerra Lucía Corrales, hem vist a Martín Aleix, una cosa més habitual aquesta temporada, degut a les lesions a l'eix de la defensa, fent parella amb Paredes. Al mig del camp hem vist a Vicky López també jugant amb Keira Walsh i Aitana. I al davant, a les bandes, hem vist Pina, que ha estat una de les protagonistes del partit amb 2 gols. De fet, el gol de falta és una autèntica meravella. Si no l'heu vist, aneu-lo a buscar, el teniu al nostre compte de Twitter. És un molt bon gol i també ha fet un gol de penal. Pina ha estat una de les protagonistes del partit que ha aprofitat aquests minuts. I també a l'altre extrem Bruna, i al davant, jugant de fals 9, ha estat Esme Brooks, que també ha aprofitat els minuts i ha fet el quart gol al tram final del partit. Un partit en què també hi ha hagut a la segona part, han sortit jugadores també més habituals, com ha estat Caroline Graham Hansen, que ha prosseguit amb la seva temporada extraordinària i ha tornat a firmar un gol i una assistència, un gol amb una molt bona passada a l'espai de Mariona i una gran definició de la noruega, i una assistència en el gol d'Esme Brooks. Per tant, també en aquest tram final, com diem, ha sortit Mariona, han sortit jugadores també que són més habituals, també han sortit jugadores joves, però com diem, el Barça ha fet un partit molt complet, un partit en què ha guanyat facilitat aquest 4-0 i que a més li han servit per aquestes rotacions que han funcionat amb futbolistes que han aprofitat els minuts, com diem, Pina amb els seus gols i el seu protagonisme, Lucía Corrales ha fet una bona actuació a lateral esquerra, Martina ha fet les habituals actuacions que està fent aquesta temporada molt solvent al darrere, hem vist també molts minuts com cada partit que veiem de Vicky, per tant, bon partit i bones rotacions. En verd també, el paper del planter. Aquesta temporada el Barça femení està tirant molt de la base. Si en altres temporades també ho havia fet, aquesta temporada ho està fent molt més i li està responent molt i molt bé l'equip. De fet, aquest segon equip, és una de les apostes del club en les últimes temporades. La temporada passada ja va guanyar la Lliga de la seva categoria, la segona divisió. Aquesta temporada ja va segona a un punt del primer i estan sent moltes de les futbolistes que estan tenint protagonisme al primer equip. Com diem avui, ha jugat Corrales, està sent habitual també Martín Aleix, estem veient amb molta freqüència i cada vegada que ho fa amb molt d'encert a Vicky López. Avui també hem vist uns molt bons minuts de Dragoni, que també ha fet un gol que havia d'haver pujat al marcador, però que no ha pujat segurament pel problema del tema de que l'arbitratge al futbol femení encara té que fer un pas endavant, el pas endavant que han fet els clubs i que ha fet, per exemple, el Barça encara no l'ha fet l'arbitratge, perquè aquell gol era un gol claríssim. I com diem, aquestes jugadores protagonistes avui, tenim un filial en què l'altre dia va jugar també Ari Arias, per tant veiem que el Barça femení té un present molt bo i té futbolistes de futur molt bones i segurament les està aprofitant molt bé aquesta temporada a Giraldez, perquè està complementant molt bé els minuts, les està donant minuts en partits en què el Barça necessita també donar descans a les més habituals, estan responent molt bé i això és una gran notícia de present i de futur amb clau blaugrana. I en verd també, els 30 d'Alexia. Avui, la nostra capitana, Alexia Putellas, feia 30 anys. La jugadora que porta aquesta samarreta que jo també porto és una de les grans patates calentes que té el club d'aquí a final de temporada. És segurament la futbolista que queda per renovar juntament amb Mariona i Lucy, queden 3 jugadors per renovar, però segurament la patata calenta més gran és la renovació d'Alexia. Fa unes setmanes ens van explicar que els representants ja tenien l'última oferta, que el Barça havia disminuït l'última oferta, havia deixat les xifres que quadraven en la secció i que era l'última oferta que hi hauria i sembla que s'esperava ja resposta per part de la jugadora. Esperem que tant el Barça com Alexia facin el màxim possible perquè aquesta relació segueixi continuant. Al final, és veritat que el club té unes limitacions esportives, segur, i segurament també s'han de tenir unes limitacions a nivell de secció, però no és menys important que Alexia és un actiu molt i molt important pel club. A nivell futbolístic, segur, perquè a més tenim futbolistes molt i molt bones, futbolistes que quan no hi ha encetella han agafat el relleu en importància, com per exemple Aitana, que de fet ja ha agafat el relleu també en ella en els premis, però Alexia és molt necessària en aquest equip.
És una futbolista que té una capacitat per decidir partits, per ser transcendent a l'àrea rival que no tenen altres futbolistes del Barça. És una futbolista que té tot el que tenen les grans migcampistes i a més és molt transcendent a l'àrea rival, o sigui, arriba molt bé a l'àrea rival. Per tant, això és una cosa que no es té i és molt difícil de trobar. I per tant, i Alexia ho té. Per tant, esperem que el Barça femení faci el que hagi de fer, que Alexia també faci el que hagi de fer, perquè al final aquesta relació segueixi per molts anys, perquè el Barça i Alexia es necessiten al terreny de joc i fora, perquè com dèiem, Alexia és un gran actiu al terreny de joc, no en tinc cap mena de dubte, no en tinc cap mena de dubte en ningú, i també és un gran actiu a fora, és un gran actiu de la marca Barça, que la marca Barça és molt important. Al final parlem molt de marques, d'estils de futbol. El Barça té una marca, té un club, té uns valors, però també té que tenir unes marques de jugadors, una sèrie de jugadors que són marca mundial, i Alexia és una marca mundial, a part de que sigui un actiu futbolístic brutal. Per tant, per actiu futbolístic i per marca mundial, el Barça ha de fer el que sigui, i també Alexia, pel seu cantó, evidentment, han de fer el que sigui perquè aquesta relació, la d'Alexia i el Barça, segueixi molts anys més.